El Front Nacional de Catalunya va ser un partit polític independentista fundat el 1939 i dissolt el 1990. La lluita antifranquista va marcar la seva existència durant 50 anys, temps en el que a Terrassa va comptar amb unes 45 persones entre militants i col·laboradors. El Centre d'Estudis Històrics publica ara un opuscle escrit per Marc Ferrer per fer una aproximació històrica al Front Nacional. No va ser el moviment independentista majoritari durant el franquisme, però sí molt aglutinador. Aquí Terrassa va ser un partit molt minoritari, però sí que si ho pensem globalment, a nivell català, el Front va ser la primera organització antifranquista, la primera organització unitària, perquè es van ajuntar gent d'Estat Català, gent d'Esquerra Republicana, gent de Nosaltres Sols, fins i tot gent de la CNT també hi va participar. Val? I llavors, el Front, també, si pensem globalment, és la primera organització, podríem dir, considerar la mare de l'actual independentisme modern. La portada del llibre està il·lustrada pel Monument Franquista als Caiguts, un dels objectius reiterats del Front Nacional de Catalunya. Aquest monument va ser pintat alguna vegada pel Front i fins i tot va haver-hi una idea de tirar-lo a terra amb explosius, com una acció contra la dictadura. El Front Nacional de Catalunya en els seus inicis va trobar a Terrassa un important suport en la clandestinitat pel que fa a propaganda i finançament. I a més, hi ha una parella, un matrimoni, el Manuel Biusà i la Gertrudis Galí, que vivien aquí a Terrassa, i ells també s'encarreguen de l'aparell financer. A través d'uns quants industrials terrassencs donen diners pel Front, i amb aquests diners doncs, es poden comprar material, pagar els exiliats, etc. No? Amb l'arribada de la democràcia, el Front Nacional de Catalunya va anar perdent força i diluint-se a Esquerra Republicana de Catalunya. De fet, els dos partits van anar junts a les eleccions municipals del 79, en les que Josep Grau, tercer a la llista, era el primer representant del Front. Els resultats van ser decebedors i no van obtenir representació.